Per fer una caixa niu necessitem 8 llistons. Necessitem dos llistons de 27 cm per 5 cm, que seran els laterals. Necessitem 5 llistons de 20 cm per 9 cm, dels quals aniran 2 a davant i 3 a darrere. I necessitem un llistó de 25 cm per 10 cm, que serà la tapa de la caixa niu. El material que necessitarem serà fusta. Jo he anat a la deixalleria i he trobat això, que crec que m'anirà molt bé, però si no trobeu això podeu fer servir un paler qualsevol. També necessitarem un serrac per tallar la fusta, un martell i unes puntes per ajuntar la fusta. Necessitarem un boli per quan vulguem fer la forma marcar amb el retolador i un regle per doncs, fer la línia més recta. Un cop ho tenim tot, ja podem començar a marcar la fusta. He marcat aquesta línia perquè és on anirà la teulada. Sí. Ja tenim totes les fustes tallades. Vale? Al final aquí, en comptes de tallar-ne tres iguals, he tallat una més gran i ja està. I la caixa niu seria així. Les potes. Això aniria per cap aquí. I el sostre. Bueno, un cop tenim això fet, ens falta a la paret de darrere marcar una escala on posaran els ratpenats. Ara es feu. Cada centímetre i mig. Ja està bé. I fins a dalt de tot. Un cop tenim tot marcat per on farem els forats, doncs es tracta de començar. Jo tinc aquestes eines que són per manipular fusta, però si no en teniu, sempre es pot fer servir la mateixa serra en què ha tallat la fusta, o es pot fer servir un cúter, si la fusta és tova. I es tracta doncs, de fer una cosa així. Perquè els ratpenats doncs, es puguin penjar.